són 25 anys ja de col·laboració conjunta entre la EQT i la Universitat Rovira i Virgili, concretament la Facultat de Química, i molts més encara que col·laborarem amb la EQT, no només amb talent, sinó també amb innovació, amb recerca, i tot això ho farem des del territori amb aposta pel jovent. Aquesta 25a edició dels premis ens ha deixat clar que hem de seguir apostant per aquest talent, per aquesta recerca feta des dels instituts, que és de molta qualitat. De fet, al jurat cada vegada ens resulta més difícil poder escollir els guanyadors i de fet també ho hem vist amb els guanyadors precedents que estan ocupant carreres científiques molt rellevants al llarg i ample del nostre país. La química és un sector molt rellevant per la indústria i en general per la societat d'aquest país. Valorem molt positivament que hi hagi aquests projectes de comunió entre indústria, la EQT, la Universitat Rovira i Virgili en aquest cas, i també els instituts de secundària perquè el talent s'acosti a la indústria.